projecte d'art escolar neix a partir d'una demanda d'un grup de mestres de la Terra Alta que tenien inquietud per reciclar-se, formar-se o ampliar una mica el seu punt de vista en relació a les arts i de quina forma això ho podien aplicar a la seva tasca quotidiana. A partir d'aquí contacten amb mi i els presento una proposta molt centrada en l'art contemporani i bàsicament és obrir la porteta a com aquestes manifestacions artístiques que moltes vegades queden a banda, no les utilitzem, doncs poden ser un referent per crear activitats educatives a l'aula. Treballar l'art contemporani, perquè l'art contemporani és el que està passant ara, no? Llavors és un projecte proper, que són les coses més properes als nens, no? I que és el que ells estan vivint. Una caixa d'aprenentatge, nosaltres la presentem físicament en una caixa on hi ha propostes d'art de les disciplines que hem estat treballant durant l'Ajut Pont, que són l'Ulanar, l'art ambiental, les instal·lacions i la performance. Llavors, a l'escola, el que vam fer va ser, primer que res, els xiquets els dir, quin és el color car? Ràpidament se van anar o al color rosa o al color beige, agafar el tant de rotulador com de colors. Vale, perfecte. Doncs ara jo us presento, els hi vam presentar amb un dinar 3, no?, els diferents colors de la pell. I em van dir, ostres, pues sí que n'hi ha, no?, n'hi ha un munt, no? A partir de veure que hi havia un munt de colors Pantone de la pell, vam agafar i en aquarel·les, damunt de la seva mà, els hi feien buscar, fent barreges, els hi feien buscar el color de la seva pell i ells directament se dibuixaven i es pintaven. El que va fer va ser que ells van veure que és igual que siguis d'una nacionalitat com d'una altra. A partir d'aquesta experiència artística vam agafar i van reflexionar sobre que aquí som tots iguals. Jo no era conscient que estava fent art contemporani amb els nens a la classe, però realment sí que ho fem. Nosaltres a l'Escola d'Horta treballem amb taller, fem un taller d'art setmanal i ens arriba una maleta d'artistes i molts d'aquests artistes són d'art contemporani. Un cop a la setmana oferim un taller d'art als matins i després també un cop a la setmana sortim a la natura a passejar els dimecres per la tarda i allí és on oferim aquestes propostes. En el meu cas, a l'Escola d'Horta, el que hem fet molt és l'art i després també estem fent ara instal·lacions amb els nens de la llar d'infants. Aquest curs que estem fent d'art escola, subvencionat pels ajuts PON que atorga el Consell Social de la URB, doncs per nosaltres, per mi particularment com a formador i per elles com a persones que estan rebent el curs, ha estat primordial perquè ha estat una oportunitat de realment poder-ho portar endavant i que es faci i que sigui una realitat. I aquesta realitat finalment s'ha acabat convertint en que elles estan formant-se, reciclant-se, obrint una mica la mirada sobre què és l'art contemporani o aquestes manifestacions particulars que estem treballant de l'art contemporani. A part del que estem fent aquí dins a l'aula, vam visitar una exposició que es deia L'ermita sota l'aigua al Museu de Tortosa, on vam veure art contemporani i a part ens vam assentar davant d'una obra i vam agafar, vam extreure aviam quin tipus d'activitats podríem fer amb els nens a partir d'aquella obra. És adonar-nos que l'art contemporani realment és útil per ser treballat i per ser font d'inspiració de cara a generar aquestes activitats educatives a l'aula. I dintre de l'art contemporani, bàsicament ens hem centrat també a partir dels interessos i de les inquietuds que el grup tenia, ens hem centrat en dues manifestacions que estan molt vinculades amb l'art. Bueno, una està inclosa dintre de l'altra, que seria l'art ambiental i el land art, i després dues que els vaig proposar jo, que eren la instal·lació i la performance.